Ha d'anar amb B, eh? Molt bé, ho arregles? Molt bé. Amani. Allà amb els altres. A veure... Tampoc. Què t'has trobat? Tampoc. Què? Digue-ho. Que no té caramel, no té caramel. Ha d'anar... Ha d'anar bé. Molt bé. A veure. Gisela. Tinc. Està ben escrit? Tinc? No. No. Què li passa? Que té que anar aquí, no sé. Vinga, ho arregles. Molt bé. I... va, Luna.